haver vingut. En principi, el debat més seriós, no diré el més polític, però sí el més transcendent en aquest cas, pel que implica, doncs el farem diumenge al matí, supervivents del dissabte a la nit, gràcies per haver vingut, i la resta de gent doncs també. Parlarem, debatrem sobre el neoliberalisme, l'abans del neoliberalisme i les perspectives de lluita i resistència que es poden fer, i ho farem des de la perspectiva del local, que sempre, des dels seus inicis, s'ha integrat a gent de molt diferents procedències, amb plantejaments de vegades diferents, de vegades contradictoris, de la llibertat ve la contradicció, i que en principi es basa en l'autogestió i l'autoorganització. Volem presentar els ponents. L'estructura que pensàvem era que fessin intervencions d'uns 10 minuts màxim per poder després donar la veu a tothom que ha vingut i pugui participar i ficar cullerada igualment. No han pogut venir la gent del col·lectiu a les trinxeres, que estava convidat. A Lleida es veu que feia un temporal molt gran i no han pogut sortir d'allà i els haurem de disculpar. Avui, jo soc Pasqual, fa 14 anys que tenia una relació orgànica molt intensa amb el local, després em vaig fer neorural i vaig perdre una mica el contacte, encara que en segons quins moments sempre mantenim els vincles. Amb nosaltres està David Fernández, membre de la Torna i d'alguna manera representant de l'independentisme alternatiu. Després està José, de l'Ateneu Llibertari de Poble-sec, una persona històrica i que donarà també la seva perspectiva des d'un punt de vista llibertari. La Joana, que la coneixíem al local quan era un adolescent i estava en la plataforma antifeixista i que ens parlarà des de la perspectiva feminista i del moviment dels indignats. Si us sembla bé, comencem amb les propostes i reflexions de cadascun. Personalment, posaria l'èmfasi d'aquest debat en lo col·lectiu i com els triomfos del capitalisme fa que el col·lectiu quedi una mica arrabassat i com els esforços dels moviments socials han d'estar per recuperar aquest sentiment col·lectiu. Bé, passo la paraula. Qui vol començar? Bon dia a totes i a tots i gràcies per la invitació. I la prèvia també és de les felicitacions al local, que per mi és una escola, ha sigut sempre una escola de llibertat. Jo vaig deixar la universitat perquè no em convencia i me'n vaig anar a la universitat del local, la del carrer, i allà vaig aprendre, com deia el Pasqual, què és el dubte i la contradicció per la llibertat i per la transformació social. També diria que vaig aprendre la unitat en la pluralitat, les unitats plurals en la dissidència, a vegades amb posicionaments que són efectivament contradictoris o poden semblar contradictoris i després hi ha els matisos, però sí que diria que l'aportació del local, la primera, també és que les tres persones que estem a la taula ens hem trobat en molts espais pels drets civils, antirepressius, antifeixistes, antiautoritaris, i això també ha sigut aquesta escola comuna on ens hem trobat. Quan parlem de reptes, jo crec que també, per començar amb el que deia el Pasqual, crec que la gran derrota que hem patit, o que el neoliberalisme en aquest territori i amb aquesta gent, i amb la nostra gent hem patit, és la deterioració i la degradació del vincle social comunitari, és a dir, la irrupció d'un individualisme bestial que ha deteriorat qualsevol sentiment compartit i qualsevol aspiració de projecte col·lectiu. Crec que 20 anys després, per dir-ho en termes, si voleu, des de la princesa, des de la insubmissió fins avui, hem construït moltíssim i que avui, afortunadament, el gran dilema, malgrat la gran derrota,
que ha suposat el neoliberalisme en tots els àmbits de la vida, de mercantilitzar-ho pràcticament tot, és que l'únic territori alliberat del que disposem avui, segurament l'únic i segurament el millor, són les nostres vides quotidianes, els nostres barris i els nostres municipis. És des d'allà, des d'on podem construir i esmenar aquesta ofensiva de llarg abast i llarg recorregut que estan pretenent les èlits dominants tant d'aquest país, d'aquest tros de país, que la nostra perspectiva independentista, i matiso que no significa nacionalista, jo no soc nacionalista, jo soc independentista, no puc ser perquè jo vinc de Zamora i els meus avis venen de Zamora, són aixafaterrossos de Zamora, però sí que és una concepció també que és la recerca de la màxima llibertat en totes les contradiccions que travessen la nostra societat. Per nosaltres la qüestió nacional òbviament és una, venim d'un estat que s'ha conformat en base a la negació de la plurinacionalitat i dels pobles que l'habiten, i al segle XXI també ja és hora que ara que tothom parla de la mort i certifica la defunció de la transició política, d'aquella transacció política i d'aquell frau i d'aquella estafa que ens ha matxacat durant 40 anys, també és un nou espai per assumir com entenem la llibertat política i com entenem l'autodeterminació molt més enllà que la burgesia d'aquest país de Pedralbes ara es posi la bandera per tapar tota la resta. És un debat que també ve d'antic, que també ha travessat el moviment popular, ha travessat el moviment obrer durant molt de temps, i jo crec que és important. I l'altre també, en l'escola permanent de radicalització que és el carrer, que són els moviments socials, que l'altra gran esperança d'aquests 5 anys, per dir-ho així, de crisi és que els únics que han revertit els efectes perversos i desiguals de la crisi ha sigut la gent i la força de la gent i la força del carrer. És a dir, els únics que han aturat desnonaments no és cap política pública ni cap partit polític, ha sigut la gent de la PA. Els únics que han fet una política financera diferent, per dir-ho així, ha sigut el cooperativisme, generant molts instruments de finances ètiques i alternatives, i els que estan posant llavors d'un altre model social alternatiu és la força del carrer. Jo si agafés una fulla de ruta, perquè al final tot el pensament col·lectiu m'aniria ràpidament, sense dubtar-ho i amb els ulls tancats, m'aniria cap a l'enyorat Ramon Fernández Durán, que està acabant una obra vasta, en el sentit més que tenim 3 dècades per revertir amb els límits de la biosfera i amb els límits d'un món cada cop més absurd i més desigual. I jo crec que les grans contradiccions que els moviments socials i el moviment llibertari ha plantejat de sempre continuen avui travessades. L'antimilitarisme, l'autoritarisme, aquest neoautoritarisme camuflat de neoliberalisme són les grans amenaces que tenim com a societat. L'auge de l'extrema dreta, la islamofòbia, allò quan ens trobàvem fa 20 anys en la plataforma antifeixista contra la repressió, avui tot això s'ha aguditzat. Tenim un psicòpata com Felip Puig de conseller d'Interior que diu que anirà més enllà de la llei, un responsable de la brigada mòbil que diu que atonyinaria fins a Gandhi, i jo crec que la resposta està al carrer en generar una cultura pròpia i autònoma, com ho va ser abans de la guerra i de la dictadura feixista, que aquest país, el moviment obrer d'aquest país, va disputar l'hegemonia política a les èlits dominants i a la burgesia d'aquest país. És un paral·lelisme també de la memòria d'un futur anterior, que a vegades cal mirar enrere per seguir endavant, i jo crec que el potencial emancipatori que tenia el cooperativisme, mateix a Sants, com a barri cooperatiu als anys 20 i als anys 30, és un factor clau que jo crec que és l'única esperança real de construir un món on capiguen tots els mons i uns barris on la justícia, on la igualtat, on la fraternitat no siguin discursos molt bonics, sinó siguin realitats quotidianes. Al final ningú vol una societat perfecta, primer perquè seria molt avorrida, segon perquè segurament tendiria a l'absolutisme, però a vegades quan fem debats a la torna sempre diem que la construcció d'aquesta altra vida quotidiana és que si algú em diu com viviríem nosaltres en les nostres relacions personals, socials, col·lectives en una societat diferent, ja és com ho estem fent ara. És a dir, tindríem espais comunitaris, consumiríem a través del cooperativisme, ens informaríem a través de les xarxes de cultura crítica, socialitzaríem el coneixement i el dia D, per dir-ho així, que no existeix perquè el dia D és cada dia i res és per sempre, ni les derrotes ni les victòries, doncs és que estaríem fent el mateix que estem fent avui.
però jo crec que les grans tensions del capitalisme que genera el territori s'aguditzaran i s'ha de trobar sempre la resposta més solidària i més igualitària. I això està passant i s'està atracant l'hegemonia del discurs neoliberal des del carrer. És a dir, abans de la crisi, amb el tema de la qüestió de la migració, dels processos migratoris, amb el tema del control social, jo crec que seran peces claus del futur. I l'altre, construir des de baix. Afortunadament no hi ha més alternativa, desobeir el règim, destituir aquest capitalisme senil i també reconèixer que el repte és dificilíssim. És a dir, estem en un context on la Unió Europea és una màquina de guerra i construir alternatives des de baix i entre totes i tots tindrà unes respostes estatals que l'últim període que ens podem remetre a Europa, que s'ha intentat, que són els convulsos 70, doncs també una ha d'aprendre de la història i de les derrotes. I com diria l'Iñaki segurament, al final la clau és que de derrota en derrota fins a la victòria, no sé si final, però sí, com diria John Berger, com a mínim que siguem capaços de construir una no derrota, amb el John Berger que deia l'esperança entre les dents, que no anem frontals, que som laterals, que som invisibles, que som anònims, i aquesta és la nostra força, i suposo que esperem-nos, anem a dir-ho així, en primera persona, perquè estem arribant. I li passo la paraula a José. Bueno, jo volia parlar una mica de lo que és l'autoorganització, que s'ha parlat sempre de l'autoorganització i sobretot l'autoorganització llibertària i, bueno, encara estem aquí. Volem fer l'autoorganització. No se sap molt bé de quina manera i amb què contingut, però, bueno, tothom diu que tenim que fer autoorganització. Llavors, bueno, dintre del moviment llibertari el que s'ha donat com a autoorganització ha sigut els sindicats anarcosindicalistes i quan estava els grups específics de la FAI i la joventut que han desaparegut i a part d'això a nivell social gaire cosa més. Vull dir, anar cap a la trobada d'un tipus d'autoorganització social. Hi ha hagut o va haver-hi un parell d'experiències al principi dels 80 que una va sorgir aquí a Barcelona de la mà de Trèvol i després una altra a nivell més nacional que era el MAL, Moviment Alternatiu Llibertari, que tampoc no va quedar en res perquè hi havia moltes pressions a l'època i no hi havia manera d'aixecar el cap perquè tot girava al voltant de l'anarcosindicalisme. Jo, particularment, sempre he estat per organitzar-se. Vull dir, per donar una resposta social es tenim que organitzar, però no solament a nivell de col·lectius, perquè col·lectius hi ha tropocientos mil i poden haver-hi milions i milions. Però la posada en comú, això ja és una altra història, perquè quan a la gent li parles d'organitzar-se, se li posen els pèls de punta, no? Diu, bueno, això manipulació, això mandanga, no sé, pensen potser en partits polítics i no sé, en direcció d'empreses o alguna cosa així, perquè nosaltres, quan vam acabar el projecte de l'Ateneu Llibertari de Poble Sec, vam pensar de fer una mena d'organització petita, buscar un local i posant en comú 5 o 6 col·lectius. Vull dir, era una experiència ja que anava una mica més enllà del que eren els col·lectius minoritaris amb local propi i que tenien poca relació amb els altres, sinó per mogudes i per trobades i coses així, però mai per dir anem organitzant-se. Posem en comú uns mínims i fem pinya perquè es mantingui,
Si no, el que passa és que s'obren locals, passen uns anys, es tanquen locals i és una roda que no acaba mai. Llavors, vull dir, nosaltres estem 14 anys a l'Espai Obert i allà no hi ha hagut manipulacions, ni cops d'estat, ni res de tot això. Vull dir, l'organització a la base és possible en la participació de tots, sense implicació en tot el que fa tothom, sinó amb la llibertat de que cada col·lectiu faci el que vulgui, però tenim coses en comú. Vull dir, coses en comú és responsabilitat. I coses en comú, si coincideixes en el que estàs fent amb el que pensa la gent, doncs té un futur. Vull dir, i avui en dia, jo, vist lo vist, no sé, jo plantejaria ja seriosament, després de lo del 15M, plantejament d'aquesta mena, d'anar a una autoorganització municipal. Vull dir, agafar ja el toro per les banyes i dir, aquí de lo que es tracta és de plegar-se una mica com es fa aquí a Sants, a plegar-se tota una sèrie de col·lectius i plantejar-se el fet de la producció, en la mena de les possibilitats que tinguem, de la distribució i del consum. Perquè aquí sí que podem fer una tasca molt important. Vull dir, anem al federalisme municipal. Anem al federalisme municipal, per què no? Amb una sèrie de qüestions de base, horitzontal, no jeràrquica, autogestionària, solidària. Parlem d'aquestes coses. Jo crec que avui en dia ja estem a aquest nivell, després de tot el que s'ha fet, de totes les experiències viscudes, de manera parcial o microorganitzatives, ja tenim, jo crec que tindríem que donar un pas endavant perquè la idea continuï, perquè ara està com una mica trencada, no? La idea llibertària està una mica trencada perquè no s'ha sabut anar més enllà, donar el pas endavant de l'autoorganització. I jo de moment ho deixo aquí. Bé, a mi em toca un paper una mica complicat perquè vinc a parlar des dels feminismes i des del 15M en 10 minuts i a més trate una receta, o sigui que faré el que podré. És a dir, si mirem el present, i el present és tot el procés de resistència als ajustos estructurals que s'ha encarnat en un moment donat amb el 15M, però després amb el 25S i amb la fase actual que estem visquent, o sigui, l'aposta dels feminismes continua sent la mateixa que la dels últims 35 anys, que és acompanyar un cicle de lluites, acompanyar un moment històric i fer-ho d'una forma assembleària, horitzontal, anticapitalista i des del carrer. O com a mínim els feminismes amb els que jo participo o els que a mi m'interessen. Aleshores, per mi és bastant difícil parlar del present i més encara del futur sense fer una mica de recorregut històric i de genealogia entre el que ha estat el feminisme de base, independent, autònom, que ha tingut uns debats, unes tensions i ha adquirit uns sabers i unes pràctiques que ara mateix em fan possible que, per exemple, totes les acampades de les places de tot l'estat espanyol durant el maig del 2011 hi hagués expressions i propostes feministes, sigui en forma de comissions, sigui en forma d'intervencions puntuals, i hi haguessin fins a 10 grups o assemblees feministes de diversitat sexual i de gènere, transmaricaboio, transfeministes, que estiguessin fent una lectura del moment de crisi que estem visquent que vagin més enllà, i em perdonareu, de l'obrerisme i de la visió segle XIX, que és dir, estem visquent una crisi econòmica, però no és només una crisi econòmica financera, estem visquent una crisi global de sostenibilitat ambiental que té a veure amb la necessitat depredadora d'acumulació del capital
i també una crisi que és molt més invisible i que travessa totes les nostres vides, que és el tema del treball de cura. El treball per sostindre tota aquesta economia real i real, estratosfèrica, financera de burbujas immobiliàries, que realment és el que fa girar el món. Aleshores, els feminismes porten dècades picant pedra i porten dècades estudiant aquesta relació entre el treball productiu, reproductiu i el planeta, i òbviament aprofitem aquest moment i diem hi ha una altra lectura de les crisis, hi ha una sortida possible a aquesta situació de col·lapse global i aquesta sortida serà feminista o no serà. I serà feminista vol dir serà ecologista, serà anticapitalista i per suposat serà d'esquerres i des de baix. Aleshores, nosaltres, i parlo del meu nosaltres, que és aquest feminisme de base, jo crec que el que estem fent és fer aliances des de la consciència de compartir una desigualtat i una situació d'opressió comuna. I això vol dir ser flexible, això vol dir tenir empatia, això vol dir voler fer ponts i voler mullar-se i tacar-se, perquè si et mulles et taques. I això implica també tenir una visió estratègica que els feminismes han hagut de desenvolupar per ajuntar-se i ajuntar-se dones independentistes, dones llibertàries, dones que no venen de la politització explícita, dones que no s'anomenen feministes explícitament però ho són, dones d'espais mixtes, dones migrades, dones d'aquí, treballadores sexuals, dones que poden tenir una perspectiva abolicionista, etc. Que és una cosa que bàsicament és el que s'ha fet tota la vida des dels anys 70. Clar, és que ho estic passant una mica malament perquè a mi m'havien demanat una altra cosa, saps? Però bueno, farem el que podrem. Això passa per tenir un debat, per exemple, i per abordar un debat, estem parlant d'autonomia, autogestió, no? M'agradaria recalcar diverses idees. Primer, dins del feminisme, precisament la pròpia evolució del moviment feminista a l'estat espanyol i a Catalunya s'ha estructurat a partir del debat entre l'autonomia i la institucionalització encarnat amb el debat igualtat i diferència. Quan als anys 70, quan l'any 79 la Gretel Ammann, que és una lesbiana feminista catalana, planteja el terme de diferència en oposició a la contradicció marxista i quan neix tot el corrent de les feministes independents que diuen nosaltres ens hem estat currant la transició, hem estat lluitant perquè això fos una ruptura i no fos un continuisme, nosaltres hem estat plantejant que volem una transformació global i ho hem fet des d'una perspectiva anticapitalista i feminista. Per nosaltres no hi ha prou en continuar participant en estructures mixtes, amb una política institucional representativa burgesa. Nosaltres volem una revolució pròpia, feminista, i que impliqui, per exemple, funcionar autònomament de les estructures mixtes, tenir un debat a fons sobre el que realment vol dir superar les contradiccions a nivell social, i això passa també per plantejar-se la relació amb el capitalisme, la relació amb la política de partits, etc. Aleshores, precisament aquesta tensió entre autonomia, institucionalització, estructures de base, estructures polítiques més jerarquitzades ha sigut la que ha fet créixer el moviment feminista i ha fet que durant els anys 80 sortís tot un moviment d'independents on es va començar a fraguar l'ecofeminisme, la lluita antimilitarista de les dones, per exemple, de Doan, que als anys 80 estaven funcionant i estaven omplint de contingut antipatriarcal i feminista, per exemple, tot el moviment d'objecció de consciència, tot aquest espai antimilitarista, són també les que... O sigui, aquesta explosió de les diferències és el que ha fet possible que als anys 90 hi hagués una emergència de nous feminismes autònoms i hi hagués un diàleg entre les dones de la generació dels 70 i dels 80 i les dones que no ens sentíem representades ni recollides
les nostres realitats i les nostres aspiracions i les nostres necessitats de canvi amb el feminisme perquè ho veiem com una lluita institucionalitzada, com a mínim en el meu cas. Moltes de nosaltres vam arribar al feminisme per una qüestió de lògica i de supervivència i de necessitat, però vam arribar d'una forma, per la pròpia contradicció del fet d'involucrar-se políticament i trobar-te que tenies problemes de legitimitat, d'autoritat, de reconeixement, d'estatus, de divisió sexual del treball, d'abusos, d'agressions, Llavors, aquest diàleg que es va establir, per exemple, als anys 90 i que des de grups com, per exemple, jo penso que les lesbianes feministes han estat un motor primer de qüestionament del subjecte dona de classe mitja, blanca, hetero, burgesa, que en molts casos ha encarnat el feminisme, també un motor de qüestionament del propi moviment d'alliberament sexual, Gaixample, Xueca, etc. Doncs a partir d'aquí és on es va començar a generar tota una amalgama de grups que treballaven altres realitats i que no només estaven treballant des d'una visió, ets feminista de la igualtat o ets de la diferència, sinó treballant sobre la migració i d'aquí van emergir, per exemple, els grups de dones migrades i d'aquí van emergir, per exemple, les tancades de dones immigrants, la tancada de dones immigrants el 2001, d'aquí va emergir també la lluita de les treballadores sexuals, dient quina és la realitat de la incorporació de les dones al treball assalariat, quina és l'opció que tenen les dones que no tenen uns estudis, que no tenen una formació, que no tenen un accés a uns recursos. Doncs, per exemple, pot ser una de les estratègies de supervivència el tema del treball sexual i aquí a Catalunya, per exemple, jo penso que s'ha abordat amb molt més respecte i amb molta menys presència del que ha estat, per exemple, el lobby de gènere del PSOE, que precisament ha estat un dels eixos, un dels motors, per exemple, de totes les polítiques d'igualtat, tant dels anys 90 com dels anys de la dècada del 2000, però que tenen una limitació i que també han fagocitat bona part del moviment. El fet, per exemple, la presència, la lluita de tots aquests grups de feministes, de dones feministes autònomes que han estat participant al moviment d'ocupació, però també en el moment en el que es van començar a bastir xarxes amb una visió una mica internacional i amb una visió anticapitalista front al tema de la globalització, des dels anys 90, quan es comença tot el procés d'integració europea, i quan comença tot el procés de resposta i de resistència a aquesta integració econòmica neoliberal europea, doncs tota aquesta articulació, per exemple, d'assemblees contra l'atur i la precarietat, on hi ha una participació de dones molt potents, tot aquest moviment, per exemple, de qüestionament del procés d'integració des de la visió de la universitat, tots aquests grups de dones universitàries. O sigui, diguem-ne que, per exemple, el debat aquest entre autonomia i institucionalització ha sigut un dels eixos de creixement, com deia, i d'evolució del moviment feminista i que a més, per exemple, com a caixa d'eines que ens pot servir per ara debatre i no parlar del sexe dels àngels, sinó parlar de coses una mica tangibles i que tenim aquí a la taula, de fet, també, doncs des del feminisme, precisament per tota aquesta diversitat que hi ha hagut i aquesta pluralitat, el tema de la tensió entre l'autonomia i la institucionalització s'ha abordat en condicions de respecte, de reconeixement, però també de diferenciació. I, per exemple, de relació puntual amb dones que formaven part d'estructures sindicals o partidistes, però des d'una relació que no passava per la fagocitació del moviment per part d'aquestes dones. En el cas català, per mi, em sembla que és així. També una reflexió sobre la pròpia significació del que és l'autonomia i dels límits que té l'autonomia. De quins són els límits, per exemple, quan parlem que s'obren espais i es tanquen,
Quins són els límits de crear estructures efímeres o de la pròpia política del desig, en el sentit de no volem un funcionament de comitè central, però quin és el nostre compromís? Com es sostenen les estructures durant dècades en base al compromís que varia i en base als diferents cicles vitals de les persones? També la necessitat de construir estructura i parlar, per exemple, d'institució en positiu. Quan gent com la gent de la Ciutat Invisible s'està plantejant crear una universitat popular i autogestionada als Països Catalans, això és construir institució i això és construir contrapoder. Quina és la relació amb les institucions? Quin és el grau de coacció o de coerció que implica rebre una subvenció? Perquè jo estic per l'autogestió, però de vegades l'autogestió em va ser la barra de bar, que jo anoche també estuve en Can Vies i sobreviví, però quin és el grau de coerció que implica rebre una subvenció? Com ho fem per finançar-nos de forma horitzontal, per exemple? Aquí el moviment feminista, per exemple, ha tingut un diàleg en l'etapa del tripartit, i me voy a meter en camisas de 11 varas, però com ho tenim aquí, vamos a entrar en el tema. El moviment feminista ha tingut un diàleg amb l'Institut Català de les Dones a partir de l'entrada d'una dona independent a l'Institut Català de les Dones, i a partir d'aquí, jo soc feminista autònoma, els grups feministes autònoms tenim un posicionament molt clar en aquest sentit, però per exemple dones com l'Anna Bosch, que va ser alcaldessa de Mollet del Vallès i que havia criticat moltíssim la política tradicional i que se alineó con la diferència de les de Milán en plan de la política de les mujeres, no sé què, que a mi, per exemple, jo estic en un altre punt, però aquesta dona ha fet reflexions, aquesta i altres dones han generat reflexions sobre, per exemple, què és la noció d'empoderament d'un moviment social. Elles van estar aportant, es va formar un consell consultiu a partir de l'Institut Català de les Dones i els van oferir plantejar un pla estratègic de funcionament durant l'època del tripartit, que després, òbviament, no es va utilitzar. Però elles van generar tota una proposta basada en indicadors que tenien, i amb una formulació que integrava la perspectiva de gènere. I jo parlo d'això perquè crec que ens pot servir, per exemple, pel debat, perquè l'Anna Bosch parlava de nocions com el contrapoder, l'empoderament i el desempoderar el poder. Parlava d'un espai de governança dels moviments socials i parlava d'empoderament en el sentit de la capacitat que té un moviment de pensar-se i explicar-se des de la pròpia experiència i la ubicació, de saber quin és el seu lloc en el món, quines són les seves propostes i a partir d'aquí dialogar, confrontar i tenir una relació amb el poder. Jo penso que és un debat que és interessant. Després hi ha altres aprenentatges o altres tensions que penso que també ens poden servir o que el feminisme, els feminismes, poden aportar a la resta de moviments socials, que és, per exemple, tot el qüestionament de, per exemple, les desigualtats de gènere, classe i ètnia en el si del propi moviment, que no és el mateix ser feminista, lesbiana, viniendo de, jo què sé, de Guinea o de Cochabamba que ser-ho a l'Eixample barceloní. Quines són les diferències que tenim entre nosaltres, entre les dones d'aquí i les d'allà, les dones d'una classe social i les dones d'una altra. I això també hi és en la resta de moviments i ja està present. Com es poden integrar les aportacions, les experiències, els serveis organitzatius, per exemple, d'altres feminismes, del feminisme indígena, del feminisme comunitari? Com podem aprendre dels sistemes d'estalvi cooperatiu de les africanes, de les llatinoamericanes, de com han sobreviscut aquestes dones, com han generat estructures durant tota l'època dels ajustos estructurals per sobreviure a una cosa que nosaltres ens ve al damunt i nosaltres no en sabem d'això. No ho hem fet. Jo no sé, parlo des de la humilitat i partint de la realitat que tenim. També, per exemple, quan el David deia nosaltres estem alliberant les nostres vides, nosaltres intentem alliberar les nostres vides, però les nostres vides estan absolutament atravessades pel capital.
i per la precarietat. Com ho fem? O sigui, com bastim xarxes que ens ajudin a generar alternatives en l'àmbit del treball productiu i reproductiu? Quina és la solució, per exemple, que estem tenint, per exemple, per gestionar el tema de tenir criatures? Perquè en general la fórmula de lo que llaman las economistas del ganador de pan y medio, de él trabaja 8 horas y ella trabaja media jornada y se lo parten como pueden, y si eres madre soltera vas a desaparecer, o mejor directamente no tengas hijos, porque es que no... Vull dir, són interrogants que ens hem de plantejar, no? I ja acabaré, dic perquè... També, quan parlava això d'aquesta fórmula del ganador de pan y medio, la crítica a la pròpia heteronormativitat, o sigui, les propostes que estan sorgint des de l'economia feminista i que els moviments socials no tenen prou integrades, per què no les tenen prou integrades? Per què hem d'estar allà repetint? I no és una qüestió de tots i totes, no és una qüestió únicament del llenguatge que fem servir, és una qüestió de la conceptualització que nosaltres tenim de la realitat i de quines esferes tenen més llum i tenen més ombra en els nostres discursos. També el fet de passar la política pel cos, de qüestionar-se, el fet que si parlem d'horitzontalitat, com fem possible aquesta horitzontalitat, quan moltes vegades les èlits informals segueixen tenint molt de pes en els col·lectius, quan costa molt generar un relleu generacional, quan costa molt dir necessito ajuda o costa molt dir no, quan costa molt pensar-se sense tenir, per exemple, un hiperactivisme, o costa molt pensar en un activisme sostenible. El fet d'explicitar els dissensos i fer-ho des del respecte, el fet de realment voler treballar en xarxa. Per mi no és una casualitat que els espais feministes, per exemple, hagin sigut espais on, per exemple, la Coordinadora Feminista Autònoma, que va estar funcionant de l'any 99 a l'any 2003, vam coincidir dones anarquistes, dones autònomes, dones que no venien de cap adscripció així en concret, i des d'una posició de respecte i de dir tenim un objectiu comú i ens ajuntem, i jo crec que aquesta actitud i aquest punt de partida, aquesta visió estratègica, per mi és una cosa que és molt necessària de contaminar a la resta de moviments socials i de lluites. Posar la cura en el centre no només del nostre discurs, sinó de la nostra pràctica. És a dir, què passa quan envellim? Què passa quan ens quedem sols? Què passa quan la gent entra en crisis personals, que n'hem tingut unes quantes ja? Hem viscut unes quantes, cadascú des de l'edat que tingui, però què passa quan la gent peta? Què passa quan la gent es queda sola? O quan no és que tinguis criatures, és que tens algú gran a càrrec. I com ens cuidem en els processos col·lectius. O sigui, com generem una política que es pugui viure i que a més no només, a part de viure-la, que la disfrutem i que realment ens transformi a nosaltres mateixes. I ho deixo aquí perquè penso que jo he plantejat algunes idees que em semblen útils pel debat i per mi dic que és un plaer i és un honor estar aquí i felicitats. La Joana s'ha passat una miqueta del temps, però crec que tot el que ha plantejat és bàsic. Normalment són buits que tenim en els moviments socials i en les pràctiques quotidianes, i està molt bé que hagi insistit en temes com la criança, com la gent gran, com tots aquests temes que semblen més aleatoris, però que en el fons són els que ens marquen també la vida. Si us sembla, podem donar pas a intervencions, perquè això no es devingui la missa de diumenge,
i pugueu dir la vostra, aportar o matisar o el que vulgueu. La idea és aquesta, és la de, no sé, la d'apoyar-se i de fer col·lectius que estiguin més a prop i d'enterar-se més, no a nivell informatiu, que tenim massa, sinó dels barris, per exemple les ciutats, de conèixer més com funcionen, no? I com està la gent, i com estan les dones, i com estan les nanos, i com estan les agressions, i com està tota aquesta història, però en petits barris. Vull dir, si es vol fer molt gran, jo penso que no s'arriba. Fer coses i no cremar-se, perquè són molt i ara les coses estan molt difícils. I cada vegada... La intervenció de José en el sentit del pas més enllà del que és el col·lectiu, el petit entorn, que molt bé comentaves, i anar més enllà en el que seria una organització més àmplia que pogués fer front d'alguna manera a tota aquesta ofensiva que patim. Ho deixo com un repte que ha assenyalat i que és bo que també reflexionem sobre el mateix. Jo crec que d'alguna manera estem fent això. Vull dir, el que passa que no es dona el pas endavant, però hi ha col·lectius de tota mena, feministes, antimilitaristes, ecologistes, de treball autogestionari, d'alimentació biològica. Vull dir, tenim un espectre de col·lectius a nivell social que jo crec que d'alguna manera, vist lo vist, jo proposaria fer un debat públic important i a nivell de Barcelona de dir anem a xerrar de les coses importants. I important és tot, no? Però vull dir, cada col·lectiu per ell serà l'important, però estar organitzat i arribar a consensos de mínims, això tindrien que fer un esforç per sortir del túnel aquest del mateix de sempre, que dividits no fem força, i més amb la que està caient. Vull dir, l'envestida del neoliberalisme és que és brutal, no? I llavors la resposta tindria que ser una mica en conseqüència. Que es faci alguna cosa o no, bueno, però com a mínim intentar-ho, no? Perquè som molta gent, som molts militants que estem una mica per tot arreu i no es veu una força, com a mínim, de propostes, no? Una força de dir, doncs, anem a treure el cap per algun lloc, no? No sé. Jo miraria el got mig ple i mig buit, però també crec que tot el que està comentant el José està passant i em remetré a la vida quotidiana col·lectiva. Jo treballo en una cooperativa de gestió autogestionària, democràtica, assembleària, que no té cap dependència en cap institució, que ha creat una nova institució econòmica, per dir-ho així. Som 2.000 persones i 400 cooperatives. 400 cooperatives refereixen una pluralitat interna que a vegades també és contradictòria. He sigut, fins la setmana passada que vaig dimitir, membre de l'assemblea editora de La Directa. Som 200 persones. La pluralitat és implícita i explícita, i la paraula clau és respecte a la pluralitat en la dissidència. Hem fet l'acusació popular del cas Millet, que si no, no s'entendria que Millet avui estigui triplement acusat en 3 causes diferents, amb l'escàndol del Palau, amb el moviment veïnal de base i amb el moviment veïnal de tota la vida, que és la FAP, i després, per mi personalment, també, la meva joia de la corona
com a espai col·lectiu antirepressiu, antiautoritari, control social, és la coordinadora per la prevenció de la tortura de l'estat espanyol. O sigui, som 48 entitats on les diferències són que si ens posséssiu per separat un a un, igual mai ens entendríem, però hem fet un mínim comú denominador que ha acabat sent màxim comú multiplicador, on, òbviament, com sabeu, amb la població presa més important d'Europa, amb el codi penal més dur d'Europa, doncs ha sigut això. I és una cosa que a més és fèrtil perquè qui no ho entén és el mateix poder. El poder constituït intenta esbrinar com és possible que col·lectius llibertaris estiguin a la coordinada contra la tortura al costat d'espais de drets humans que ens poden semblar absolutament institucionals, però el que ens ha unit és la fita i la forma. És una assemblea de 48 entitats, és una xarxa que és horitzontal i el funcionament i òbviament els objectius de l'erradicació de la tortura a l'estat espanyol, a qualsevol centre d'internament, a qualsevol centre de menors, és el que ens aplega. I això dona una fortalesa no només cap endins com a moviment, sinó cap enfora. És a dir, ja sé que és institucional el que deia ara, però Nacions Unides, el CPD d'Europa i l'ACT, que és internacional, estan mirant en lupa l'experiència social i comunitària de la coordinadora contra la tortura, perquè diuen que no hi ha una experiència semblant a cap estat del capitalisme avançat on hi hagi una experiència de coordinació tan arrelada. I jo crec que això és el que s'ha de fer en tots els àmbits de la vida quotidiana. Avui només ens queda construir. Ells s'ho han carregat tot i ho han destruït, però el més esperançador, si voleu, o les possibilitats de reconstruir-nos i de reconèixer-nos en un vincle social comú, és que totes les contradiccions que ens fa patir el capitalisme, totes avui, pràcticament totes, menys la telefonia mòbil i internet, segurament tenen alternativa autogestionada i tenen alternativa feta per nosaltres mateixos contra ells, a l'ells i a nosaltres. Jo faria un pas, després també tenim receptes a l'àmbit jo crec que l'àmbit més deficitari que tenim avui és l'àmbit del món del treball, dit en termes clàssics de l'esquerra, o de la contradicció capital-treball, o de l'espai sindical, si voleu, que és un espai on anem coixos. Hi ha hagut experiències boníssimes de coordinació, com deia José, des de mateix Trèvol, la lluita dels mensaques, però aquí és on ens més falla. Però també ha passat això, les últimes vagues han sigut èxits, el territori en resistència que és Barcelona, l'última vaga general no s'entén als barris i que els piquets funcionin i no són els sindicats, és l'autonomia social. És els que concebem la vaga com un instrument polític contra el frau de l'euro i els barris s'aturen a Sants, a Gràcia, a Nou Barris pel teixit popular i comunitari, no perquè comissions i UGT tinguin uns piquets i una demostració, perquè no, perquè és que tampoc no ens representen, i no ens representen fins i tot des de la crítica política, però també des de la més estricta descripció. El sindicalisme de concertació d'aquest país s'ha oblidat dels exclosos, dels precaris, del nou precariat, de la nova gent que tot el que estan defensant ells, per ells, per la seva classe obrera fixa, és que nosaltres mai ho hem conegut. Per tant, jo crec que hi ha moltes possibilitats. Estem reconstruint sobre un desert. Sobre un desert, i a partir del desert hem de començar un altre cop a llaurar la terra, a posar llavors, i jo insistiria, això és un punt de partida, no d'arribada. Premissa número 1, estem en una derrota històrica de les aspiracions de llibertat i de justícia. Penso que precisament aquest espai, el local, és una mostra ja des del primer debat d'ahir fins a aquest del que hem d'intentar fer entre totes i tots. Ha vingut gent de fora aquests dies que sorprenien per la pluralitat generacional que hi ha hagut en aquestes jornades i és una realitat i penso que quan jo era jove el que precisament ens va mancar, tot i que teníem companys i companyes més grans, però eren tan xulos que volíem aprendre nosaltres sols per nosaltres mateixos i que realment sort que hi havia gent com l'Iñaki, com el José, que van ser capaços d'intentar comprendre'ns. I llavors jo crec que hi ha molta gent que demana a crits aquest intent d'organització que hem de fer entre tots i que hem de ser capaços de superar totes aquestes qüestions internes, aquestes batalletes, que aquest és no sé què, que aquesta és no sé què i que jo soc no sé què. Que jo no crec, òbviament, cadascú ve d'on ve,
el David indepe, tu feminista, jo anarco, però hem de superar això precisament i hem de ser capaços de fer una organització autogestionària, antiautoritària, horitzontal, de base, i de ser capaços de crear una alternativa que la tenim a tocar, el que passa és que no som capaços d'acabar de fer aquesta xarxa. Ahir, per exemple, en la xerrada sobre cultura, que va ser molt més àmplia que no només el tema cultura, ens vam adonar que l'únic que ens falta és la distribució, que totes les altres facetes les tenim. Llavors, hi ha petites cosetes o grans cosetes que ens falten per fer-ho, però almenys hem de ser capaços d'intentar-ho. I ara estem començant, no acabem res, ara comencem i ja està. Jo personalment, i fugint aquesta mirada una mica apocalíptica en la qual sembla que estiguem atrapats, penso que aquesta transició entre la desconstrucció i la construcció ja s'està materialitzant. Entre la protesta i la proposta estan sortint experiències de base i també fins i tot en espais hostils que considerem propis de la creació d'estructures de poder burgesa, etc., també hi ha indicis d'una crisi i d'un col·lapse evident. Vull dir, fa 2 setmanes entrevistava a la gent d'Andalucía en Pie, vinculada al Sindicat Andalús de Treballadors, i allà hi ha una experiència de canvi copèrnica, d'una catarsi col·lectiva que s'està implementant a molts llocs. Possiblement aquesta nit Euskal Herria Bildu tindrà uns resultats que en molts municipis s'està transformant en experiències comunitàries o de gestió o d'autogestió col·lectiva, que segurament no és un escenari idíl·lic des d'una perspectiva llibertària o diguem-ne de model, però que sí que hi ha un rerefons. Allà els indignats han buscat un instrument que després a pobles i viles té traducció en cooperatives, en espais autogestionats. Vull dir que hi ha dinàmiques a totes les esferes que ens porten a pensar que s'està dibuixant una altra manera de construir, de relacionar-nos entre tots i totes. La victòria de la derrota de la transició és del moviment popular i dels outsiders que en aquest país no s'ho van creure. I ho veiem al 78, i ho veiem al 77, i ja ho veiem al 73, que la cosa anava de la recomposició d'un pacte oligàrquic. Això ja està, és veritat, vull dir que jo crec que sí que ha partit d'una derrota social, però que el rei va més nu que mai. Vull dir, mai com avui el qüestionament de l'ordre borbònic i del capitalisme mai ha estat. El que passa que clar, ho veus que fa 5 anys es deia que el que s'havia de canviar era el capitalisme i l'únic que s'ha fet és reforçar-ho. Vull dir que s'ha fet tot més plutocràtic, però l'esmena general no deixa de ser un terreny molt fèrtil per poder treballar i construir alternatives. Comentant una mica l'adjectiu d'apocalíptic que has dit, jo sóc una mica apocalíptic i penso que estem en una fase històrica en la que prevaleix el que deia Hobsbawm, aquest historiador marxista que deia que primer es donava el rebel primitiu i després venien les formes organitzades. I jo crec que actualment, no mirant en les persones que estan més involucrades en organitzacions, sinó mirant més enllà d'allò, el que està prevalint és aquesta actitud de rebel·lia, aquest primitivisme de l'actitud de rebel·lia, però, insisteixo com en José, estem a les betzeroles d'aconseguir trencar aquesta actitud i implicar-nos més enllà. Pot ser apocalíptic, sí. Sí, ja vaig llegir a la directa que el local s'identificava com a anarquista i ja que heu parlat, acabes de parlar d'un marxista, doncs parlaré d'un altre que està més dins del que era l'anarquisme i dins d'un projecte més trencador. El Proudhon va dir una cosa, és que ja estic farta també
del Sempre Lectures de Març, va dir una cosa que aclareix, encara que ho va dir al segle XIX, aclareix la situació d'ara, que era que la república estaria per damunt del sufragi universal. Llavors, si a l'estat espanyol el sufragi universal està a l'estat espanyol, evidentment la República Catalana, si es proclamés així com un acte unilateral, estaria per sobre d'aquest sufragi universal que resideix en principi en això que diuen l'estat espanyol i la Constitució. Llavors, qui tindria aquest noi que ara s'ha anat, que parlava de fer, i tu també, d'un moviment trencador i que aglutinés, deixant de banda els partidismes i pogués aglutinar tots aquests sectors de grupets que estan i que conflueixen, per exemple, l'exemple de l'Espai Obert, conflueixen molts, però no hi ha un programa comú que els arreplegui a tots i que puguin assumir-lo comunament tots. Llavors, estem així, dividits sectorialment i barallats. Tu mateix, ara davant d'un moment històric que podria haver estat el moment per qüestionar la burgesia catalana i enfrontar-se en un bloc comú, hem sigut incapaços. Tu amb les CUP, o sigui, us presenteu aïlladets i tal, no treu res, o sigui, no és que poc, o sigui, res en el sentit de fer contrapoder, no el contrapoder que es fa a les cooperatives i tal, contrapoder real a la merda de legalitat. O sigui, i això s'ha de dir, perquè molta gent ho pensem i us hauríem donat recolzament, però és que un llibertari a les properes eleccions es troba amb l'abstenció, com no fer el joc a la merda de la burgesia catalana, idèntica a la burgesia espanyola, que només es barallen entre ells amb els seus negociets, les màfies per on aniran, dels sectors on poden afavorir més, però tenen la mateixa lògica. Hola, no sé si és perquè avui estem de ressaca, però jo estic bastant pessimista i sí que penso que una mica com diu Pasqual, que estem a les beceroles, no? Però no estem a les beceroles, crec, de l'organització, autoorganització col·lectiva, sinó personal fins i tot. Jo crec que amb això tenim molt camí per recórrer encara, per això no arribarem a veure res encara, perquè crec que com a persones ens costa molt canviar. També coincideixo plenament amb el que diu la Joana, que tenim atrevessat el capitalisme, d'aquí fins a l'últim ungla del peu, i fins que aquest capitalisme no siguem capaços de desempallegar-nos d'ell, per això no aconseguirem pas dient-lo o programant-lo amb una pancarta, sinó amb un procés de canvi personal, fins que no traguem tota la merda que ens té incorporada del seu egoisme i la seva búsqueda de la satisfacció individual, jo crec que no farem res, i això no és un procés de 20 anys ni 30. Ara que parlaven de Proudhon, em sembla que va ser qui va teoritzar el suport mutu fa 150 anys. Jo crec que encara estem a les beceroles del suport mutu. Totes aquestes coses, fins que no les practiquem i ens les creguem, crec que ho tenim molt fotut. Ara que parli algú més optimista. Por un lado, creo que falta mucha gente aquí y muchas generaciones también. Y tanto con las charlas que he ido escuchando, creo que seguimos haciendo un lenguaje muy propio, muy nuestro. Aquí todas las caras más o menos son familia y tal, Pero ¿dónde está la gente? ¿Dónde está la gente? Se habla de cambio social, de redes, de futuro, pero aquí no está la gente. Somos gente, somos personas, pero somos un grupo, a fin de cuentas, Creo que falta hablar de la gente en sí. ¿Y cuál es el problema? Que después de 35 años no hay gente. Y creo, como se decía, en que estamos en un momento de derrota. Sí, estamos en la derrota. Hemos sido derrotados y tenemos que asumir, pero como un hecho de aprendizaje, como lo hicieron los abuelos, que se fueron a Francia y una vez más se levantaron, pero porque asumieron que fueron derrotados y a partir de esa derrota asumieron que podían volver a intentarlo. Creo que eso es una cuestión que no se asume.
Hay muchas razones. En la ciudad de Barcelona, cada día hay gente pidiendo cada vez más. Y cualquiera de nosotros mañana nos podemos ver ahí, o no queremos vernos, pero por el miedo, no porque no podamos llegar. Porque esa gente en su día también lleva una vida normal en muchos casos. Entonces, hay razones para decir dónde está la gente, porque sin la gente no cortaremos la calle San Pablo de barricadas, pudiendo derrotar al fascismo como se pudo derrotar. Y era la gente que se le decía desde la burguesía catalana o desde la izquierda, vamos a decirlo claramente, ya no hablemos ya del fascio, que era la chusma. Yo quiero estar con la chusma, porque la chusma tiene la capacidad de aprender y de crear. La burguesía no tiene ninguna capacidad. De aprender sí, de cómo jodernos la vida, pero de crear no tiene ninguna. Entonces yo quiero el que tengamos un concepto de somos una minoría. Como decía Adolfo, en los tajos la gente no quiere saber nada de luchas. Entonces tenemos que hacer la pregunta pedagógica de con las razones que hay, ¿en qué se está fallando? Porque si no, dentro de 25 años, el que estará en la foto, el abuelo seré yo. Me miraré yo y digo, hostia, que fui un joven, era el Fran, tenía 36. No, hombre, yo no quiero estar todo el día en la barricada. La barricada no es el disfrute es estar en la playa tomando el sol. Eso es el disfrute de la vida. Es decir, la militancia es un agobio, digámoslo claro. Entonces, reflexionemos de por qué se está fallando. Y razones hay. ¿Cuál es el punto o los puntos en los que se falla? ¿Por qué no se llega a esas poblaciones? Vuelvo a decir, con la de paro y miseria que hay en un montón de distritos, no se asalta ni un supermercado del día, tristemente. No sé, yo creo que la gente está en estado de shock. O sea, es lo que no, la doctrina del shock, de cuando te meten tantos palos que no sabes por dónde te vienen las hostias, pues estás a verlas venir, y la situación se está aguantando porque aguantan las familias, y cuando, ¿no? Porque lo sostienen las familias, y cuando hablo de familias, para mí hay un importante componente que son las mujeres. Entonces, no sé, para mí es esperanzador. Yo también tengo momentos derrotistas y apocalípticos y tal, pero también tengo mucha ilusión, y no precisamente de la del MAS. Y aparte tengo muy claro que desde el lugar donde estoy yo, o sea, o construyes o vamos a tragar paletadas de mierda. Igualmente vamos a tragar paletadas de mierda, pero vamos a ponernos a construir. Y para mí, lo digo, es esperanzador que el 70% de la población apoye algo como el 15M. ¿No? Sé que las encuestas no valen para nada y tal y cual, pero yo creo que mucha gente que además no son ni anarcos, ni feministas, ni no sé qué, o sea, igual muchos son votantes de CiU, del PSOE, de tal y cual, han estado en las calles, por ejemplo, en el momento del estallido inicial. Lo que pasa es que, bueno, como tú dices, pues mola más irse a la playa muchos días, sobre todo cuando estás pillando por todos lados, y el llevar un compromiso sostenido, por ejemplo, y un ritmo de movilización dispersa y 80 asambleas a la vez y dispersión y asambleas de majaras, pues no es sencillo, pero yo creo que hay que picar piedra. Yo creo que hay que picar piedra y hay que hablar con todo el mundo. Y hay que pensar que, bueno, pues a mí las chonis y los nens pues me interesan, y me interesa también, pues si estamos hablando de que hay que asaltar el Corte Inglés, empecemos a montar reapropiaciones de comida bien hechas. Empecemos a hacerlo. Porque para mí, no sé, una de las cosas que me gustaría o que creo que tiene posibilidades es hacer cosas que realmente, o sea, que conecten con las necesidades inmediatas de la gente. Y con esa gente te vas a encontrar. Los nens, muchos de ellos estaban en la huelga general, en la última huelga general, liando la parda. Y no venían porque formen parte de ningún sindicato, de no sé qué, sino porque están hasta las narices. Entonces, para mí, la historia es, claro que se viene un estallido. La historia es que el estallido tenga una dirección, para mí, constructiva y que, o sea, no sé, que nosotros planteemos propuestas que tengan que ver con la realidad de la gente, ¿no? Que no parezcamos políticos y políticas,
y que estemos dispuestas a hablar y a generar referentes a los que la peña cuando esté hasta las narices se vaya a acercar. En los barrios y en muchos otros ejes, ¿no? Porque bueno, los barrios son una cosa y eso, las migrantes, pues yo qué sé, en Feministas Indignadas hay un punto de enlace con cierto colectivo de migrantes, pero es que muchas de las mujeres migrantes o trabajadoras domésticas es que encuentran como referente la iglesia de Sarriá, por ejemplo. Entonces, vamos a contar con eso, vamos a estar en contacto con esas realidades, ¿no? Yo como mínimo pienso que, vuelvo un poco al principio de lo que decía, que para mí uno de los puntos fuertes del feminismo, ¿no? O del movimiento feminista es que fíjate si es plural y diverso que hasta se lo han apropiado las derechas y se lo ha apropiado la socialdemocracia, ¿no? Y bueno, la izquierda es la socialdemocracia, quiero decir, en muchos casos, no es la única izquierda, porque hay muchas más, pero y eso, no sé, y el hecho de toda la irrupción en el espacio público que han hecho las mujeres, no la han hecho únicamente las feministas, la han hecho muchas mujeres que ni siquiera se nombran así, se nombran como feministas, ni siquiera reconocen eso, ¿no? Y eso para mí es una revolución silenciosa, que no ha tenido su contrapartida, porque es eso, ¿para qué? Pues para tener triples jornadas laborales, etcétera, etcétera. Pero yo desde ahí, yo siento que donde estamos trabajando y construyendo, no estamos en una burbuja, ¿no? Y no tenemos que estarlo. Entonces, para mí, no sé, si seguimos estando ahí y seguimos formulando propuestas y formulando alternativas y movilizándonos y haciendo prácticas que la gente pueda identificar como propias o como útiles, pues algo estaremos haciendo. Porque también no nos podemos fustigar por algo que es muy grande y que, o sea, por un proceso en el que los de arriba cuentan con todos los medios, Pues bueno, vamos a ir construyendo los nuestros y poquet a poquet, y entonces se acercarán las chones y se acercarán los nens, ¿no? Algún día. A propòsit del que deia el Fran i la companya també, des d'una lectura analítica, sí que m'agradaria que... Jo no soc a la CUP, jo soc una persona, un xico de barrio, i això, però sí que diria que també que l'experiència que hi ha a les CUP, que és parcial, que és limitada, que té les seves eficiències, només és una expressió més, una més encara, hi ha múltiples en aquesta societat, de l'expressió del malestar, de passar de la protesta a la proposta, i és una més, però jo també crec que el procés també s'ha fet en base a formes d'autoorganització i d'assemblea. O sigui, la CUP ha decidit fer el que fa en base a 100 assemblees al territori, obertes, o sigui, no tancades aquí, i en base a una lectura del temps polític. I deixo de parlar la CUP, perquè en la contradicció carrer-opció política partidària genera les òbvies contradiccions, però sí que l'últim que diré és una cosa que lliga molt amb el que deia la Joana, i crec que és el que han aportat els feminismes a les possibilitats d'emancipació personal i col·lectiva. Si ens posem derrotistes, des d'Antígona i Espartac, tot derrotes. Hem guanyat moltes coses, però sempre acabem perdent. És la nostra crònica. Però sí que diria que avui el gest més transformador, a propòsit del que deia el Fran, i més revolucionari i més antisistèmic, és que si tu dius al tercer segona, obris la porta, piquis al tercer tercera i li preguntis com li va la vida. Perquè el capitalisme, si ha fet alguna cosa, és aïllament, i aïllar-nos en les nostres tristeses i en les nostres misèries. I el gest més revolucionari, per dir-ho com ho deia el Pasqual, quan parlem del vincle social, és obrir la porta i dir-li a l'altre què li fa falta, i començar a Kropotkin amb el suport mutu. I això és el que deconstitueix un temps de vida fora del capitalisme. I només hi ha això. Jo no veig més alternativa que aquesta. Per a tu que has dit això i per al Fran, o sigui,
Tu parles de la xusma i enyores les barricades, també imagino el d'Arulls tipus cremar Corte Inglés i demés i tal. I ell s'ha quedat amb l'idea del que és més revolucionari ara, picar el tercer primera o el tercer segona. Doncs aquest és el problema, O sigui, si resulta que a la xusma, a la gent normaleta que al 36 es va armar, però es va armar no perquè tenia les armes a casa, es va armar perquè va aconseguir poder agafar on estaven les armes. O sigui, tu penses que la possibilitat ara existiria? Per començar, la majoria no tenim ni idea ni com funciona una arma. Però bé, a part d'això, o sigui, l'idea aquesta de passar a les propostes teves, en principi alliberadores per la xusma, per la gent normal, no crec que si es dediqués a cremar el Corte Inglés, no ja la teva àvia, qualsevol, solucionaria alguna cosa o veuria una possibilitat de trencament amb el sistema. Probablement si li cauria per als cossos repressius, la policia i l'exèrcit, si arriba a venir i tal, doncs serien els que estarien allà. També amb això, quan parlaves del company, sí, és cert, és important tenir clar la història. I el que també ha sortit de nou al Proudhon, quan ell deia això de la república, que a tu et molestarà, que la república catalana, ell la concebia universal, la idea de que no es quedés, que comencés en un lloc i que s'estengués a tot el món. O sigui, no entenia una república o una revolució que es quedés en un lloc, pero habría de comenzar en algún lloc. Yo creo que en nuestra propia manera de ser está nuestra penitencia. Quiero decir que a nosotros nunca nos parece suficiente lo que hay. Quiero decir que al principio de siglo se luchaba porque las mujeres pudieran votar. Empezaron a votar, pero esa medalla se la pusieron otros. Hace 20 años, gente como Adolfo, mucha gente se partía la cara en las cárceles porque se suprimiera el servicio militar obligatorio. Al final, la medalla se la puso Aznar. Lo que pasa es que nosotros, nuestra penitencia está ahí, que nunca la sociedad estará bien para nosotros, nunca. Ante esa realidad, cuanto antes la asumamos mejor. Y entonces yo creo que hay dos caminos. El tomarlo con cierto optimismo y pensar que nunca una victoria nos la vamos a apropiar nosotros, siempre se la van a apropiar. A mí no me cabe duda de que dentro de 5 o 10 años, por ejemplo, en cosas más de ahora, como la dación en pago, todo eso se va a conseguir, pero la medalla se la van a poner otros, asumámoslo ya, se la van a poner otros. Y ya esa victoria ya no lo vamos a tomar como una victoria. Ya está, y que todos valemos y todas, cada uno desde su punto de vista. Yo hay algunas cosas que ya no me pongo ni a discutir. Yo, por ejemplo, esto de quemar el Corte Inglés, eso, lo oigo, me entra por aquí y me sale por allá. Yo sé que eso son cosas de testosterona, nada más. Yo las encuentro testosterónicas, nada más. No nos ha llevado a nada eso, pero bueno, lo respeto, por supuesto que lo respeto, claro que sí, ¿no? Y pienso que nos falta, que si no traemos a muchos chonis y nens y tal, es porque somos un pelín aburridillos también, ¿no? Quiero decir que la gente está donde se divierte, la gente está donde se lo pasa bien, ¿sabes? Y nosotros tendemos un poco al autolatigazo y eso no, porque es que ni las victorias las sabemos reconocer. Luego ganamos algo, pues no, tampoco nos vamos a alegrar por eso, ¿no? Ya está, ¿vale? Y hay momentos que rompemos esas brechas, entonces, y hay momentos que además vamos ganando, son pocos y es muy pequeño, pero hay que celebrarlo, yo estoy de acuerdo con lo que dices de que hay que reconocerse las victorias, ¿no? Porque bastante mierda tragamos, y sobre todo, o sea, para mí, es como si queremos ser el cambio, queremos lograr un cambio, tenemos que empezar por intentar ser el cambio que queremos lograr, ¿no? Intentar, en vez de pedir tanto a los demás, intentar poner un poco cada una, ¿no? Y ver lo positivo que hacemos, porque yo sí que siento que sinceramente, o sea, yo sé mi gente, si la gente que me sostiene, yo no soy nada, ¿no? Y no hablo en abstracto,
Hablo a muchos niveles, cuando me mudo, cuando se me muere mi madre, cuando tengo problemas afectivos, cuando me quedo en paro y si tengo que irme a dormir a un cajero. Entonces, vamos a celebrar eso, que eso es lo que realmente ha tirado para adelante el local 25 años y esperemos que 25 más, ¿no? Y no nos quedemos con la mierda, porque mierda hay mucha, pero hay que escupirla. Sisplau. Ho deixem aquí. Gràcies i continuem.